Es que no te va a sentir porque además compartir. Aquí no tenía que comer, que va a compartir. ¿Es un olor agradable? Vas a hacer una pregunta. ¿Es un olor agradable o desagradable? Agradable. Olor a molt bé. Y ahora tenemos ahí el potet preparado. Míralo, qué chulo. Hazte una otra planta. Mira ahora si es agradable o desagradable. És molt agradable. A veure què vos pareix, l'herba lluïssa. Oye, Dani, està boníssima, A que dona gust? A que olora molt bé? Sí. Diferent. Se diu espígol, Això és una cosa científica, Igual no passa la de dia. En cada una, no. Un dia que te compras un menjar. Vale. Ahí anirà la colònia. Tenim espígol o lavanda. També se podria fer colònia d'esta planta. Vete les dits, que vas a tirar un poquet. Vale. Ui, que bé, vinga. Un gatet més perquè tenim que després la anem a ficar tot. Oh! Havia ficat jo. Sí, havia ficat jo. Vale, però me fiqueu vosaltres, vale. Ui, molt bé. Clar, que és molt perillós perquè si el foc d'una mistera, d'un misto o d'una foguera vinguera així, o tu anaves a la foguera, la botella se inflama. A veure, l'oloreta de l'alcohol. Sí. Alguns diuen que sí. Ai, Adriana. Sí. El dimecres obrirem el pot de la colònia a veure si ja fa olor a colònia o no. Va passar alguna cosa? Era transparent. Anem preparant la mà. He comprat el cotton pen. Anem a olorar-la. Ara aniré d'uno en uno olorant-la, a veure a què fa olor. Y las cervezas se quedan dentro. Claro, les cervetes se van a quedar ahí. El romer se queda ahí. Eso se tira al fem. L'alcohol, de què color era? Transparent. Que fa una poqueta oloreta. Mira el color. Estoy mirando que se ve ya un poquet de color. ¿De qué color se ve? Mira, verde. Ahora venga, ves olorant-lo. Se pot olorar per ahí, per el coll, per els braços. Molt bé. Vale, molt bé. Vinga, vale un poquet. Ja. Que no les agrada. Estan allí, que són els que no les agrada molt l'olor, vas a la mà algú que va parlar un poquet, va dir per què no li ha agradat. Vinga, anem enseguida al saló. A veure, no, carinyo, era un olor fort, però tu era molt fort i no t'ha agradat. El olor no. I el color?
El color que tenía ahí en el cotonpel, míralo ahí. El color t'agrada? El color sí. No m'agrada perquè té un olor molt... Que se te puja per el nas? Sí? Fa cosquerelles? Et feia cosquerelles per el nas? M'agrada perquè no fa molta olor. A tu no te feia molta olor, no era molt forta i era agradable. Te feia cosquerelles en el nas? En el copete? Però t'agradava. Perquè feia molta olor a romer. Ah, mira lo que ha dit, importantíssim. Torna a repetir-lo. Perquè feia molta olor a romer. Perquè feia olor a romer i a ell l'olor del romer li agrada, que sí? Sí. Vale. Perquè tenia molt fresqueta i també perquè feia cosqueretes. En el nas? Sí. Feia cosquerelles en el nas. I era fresc, i te dava frescor. Sí. I per a... Tenia molt de romer i per el color. I per el color. I per què t'ha agradat aquesta oloreta? Per què? Perquè tenia molt bona olor. Sí, olor a romer? Sí.